Bona tarda, nois i noies. Anem a començar la lectura de l'obra La ciutat dels sants, però abans farem una mica de context perquè la situeu. Bé, acabem de fer l'última lectura, que és El cor quiet de Josep Carner. El cor quiet representa una evolució en la trajectòria poètica de Carner respecte dels seus inicis en el noucentisme. Però situem-nos en aquest punt de partida, el noucentisme. Ens servirà per emmarcar l'aura a la ciutat dels sants. El noucentisme és un moviment que ja coneixeu ja coneixeu els principis bàsics de la doctrina, de l'ideari noucentista. Però com a moviment privilegia i fa hegemònics alguns gèneres en detriment d'altres. La poesia és la que s'emporta totes les benediccions, perquè la poesia contribueix a crear d'una manera o d'una altra aquell espai de realitat ideal, d'idealització de la realitat, que va molt amb la doctrina noucentista. Recordeu que ells volien construir una societat, una Catalunya civilitzada, europea, culta, etc. Aquesta idealització de la realitat passa per un gènere que no estigui en contacte directe amb la realitat, i la poesia, d'alguna manera, els ofereix aquesta possibilitat. Després hi ha un tipus de prosa d'assaig, una prosa que no és de ficció, que és la que treballa Eugeni d'Ors en el glossari, a la Ben plantada, i que és una prosa que planteja una determinada visió del món i, per tant, serveix per formular l'ideal de país i de societat que ells volien. Per tant, hi ha alguns gèneres, teatre i novel·la, que queden descartats, que queden d'alguna manera menys tinguts en el marc d'acció dels noucentistes. Això mentre el moviment és hegemònic i preponderant, però cap a finals de inicis dels anys 20, cap als de 17, 18, entre el 17 i el 20, es produeix el declivi del noucentisme. I llavors, al cap d'uns anys, salta a la premsa un debat sobre la novel·la. És possible, no és possible a Catalunya la novel·la? N'hi havia hagut, En el modernisme, la novel·la hi ha abans, des de finals del segle XIX, amb tot el moviment realista, naturalista i l'empenta de Narcís Oller i altres precedents i altres continuadors, doncs tenim una novel·la a Catalunya que té una certa entitat. Després, tota la novel·la rural del modernisme, amb Solitud, els Sots Feréstecs, doncs acaba de constituir un cos que dona gruix a la novel·la catalana d'inici de finals del XIX i d'inicis del XX. Però el tall del noucentisme és important i es planteja aquest interrogant. És possible, en el marc dels anys 20, és a dir, meitat de la dècada dels 20 i ja caminant cap als 30, és possible una novel·la a Catalunya, la generació que està escrivint, la dels intel·lectuals i escriptors d'aquella època, d'aquells anys, poden fer novel·la? I salta, el debat salta, i és en aquest context entre partidaris i detractors del gènere. Hi havia alguns intel·lectuals que consideraven que la novel·la era un gènere necessari, que el vincle amb la realitat, que la literatura catalana havia de fer a través del gènere novel·la era necessari, i d'altres que consideraven que la literatura havia de continuar depurant-se, és a dir, fent aquesta elaboració de llenguatge formal, cultíssima, que requeria la poesia. Per tant, entre partidaris i detractors es produeix aquest debat, i és en aquest marc que apareix l'obra de Miquel Llor. No és la primera, l'obra La ciutat dels sants, però l'heu d'emmarcar en aquest context en què es debat si convé o no convé, si és possible o no és possible que la generació d'escriptors d'aquells anys produeixi novel·la a Catalunya. I efectivament, se'n produeix. Se'n produeix perquè almenys el debat el que fa és despertar l'interès pel gènere, i a mesura que hi ha interès, doncs hi ha públic, i si hi ha públic hi ha negoci, vol dir que hi ha editorials, que hi ha traduccions, que comença a haver-hi un mercat, un públic i un mercat, i per tant comença d'alguna manera
a tenir una certa empenta al gènere novel·la, és a dir, es revifa després d'uns anys de no ser conreat. D'acord? Això també vol dir que comença aquest mercat i aquesta revifalla comença d'alguna manera amb la cerca de models arreu d'Europa. Els novel·listes russos, els novel·listes francesos, són traduïts perquè es busca, més enllà dels propis referents catalans, es busquen altres models arreu d'Europa per posar la novel·la catalana al dia, per modernitzar-la, d'acord? És a dir, per introduir en la narrativa pròpia, la narrativa autòctona, models que fins llavors encara no havien estat descoberts o explorats o explotats, etc. Aquest seria el marc en el qual heu de situar la novel·la Laura a la ciutat dels Sants. I ara que situo aquest context, val la pena que tingueu present el fet següent. Miquel Llor, quan comença a escriure les seves novel·les, abans s'ha impregnat de la novel·lística europea, especialment els russos, els novel·listes russos, que l'atrauen per l'exploració que fan de l'ànima humana, sobretot dels racons més torturats, dels racons més, com us diria, de la psicologia més recargolada de personatges que viuen dol interior, que viuen una tortura interior intensa. També s'impregna de la novel·lística francesa, especialment Flaubert, la Madame Bovary de Flaubert és un dels referents importants. Per què? Perquè encara la novel·la psicològica arribarà més tard, però la novel·la realista arreu d'Europa ha fet una evolució i ha arribat a aquest punt en què explora amb precisió, amb detall, quasi amb bisturí de cirurgià, els racons més ocults de l'ànima humana. En el cas de Madame Bovary, aquesta opció d'explorar l'ànima femenina amb tota la seva sensibilitat, amb totes les seves, amb tota la seva, els seus somnis, és una possibilitat oberta que encara no havia estat explorada fins a aquell moment i serà un dels models que també funcionarà com a referent important en l'obra de Miquel Llor. Per tant, tingueu present aquest marc i aquests models que són importants i que fan la seva actuació en Laura a la ciutat dels Sants. I ara ja amb aquesta preparació entrarem en la lectura. Fins aquí. Bé, nois i noies, començarem la lectura de Laura a la ciutat dels Sants. Jo tinc aquesta edició, la de Pro a les eines, i per tant aniré citant les pàgines d'aquesta edició. Espero que si no teniu la mateixa, doncs us pugueu anar situant ràpidament i sense gaires problemes. Començo a la primera pàgina, al començament, en el meu cas és la pàgina 65, i veureu el següent. Laura acaba de casar-se amb un hereu ric, amb un hereu ric i propietari rural, una mica semblant al cas de Madame Bovary. Emma Bovary també es casa amb Charles Bovary, que és un metge rural, en aquest cas un veterinari. Doncs veureu que Laura fa un viatge en tren amb el seu marit, amb el seu espòs, que és Tomàs Muntanyola, aquest propietari rural, i van des de Barcelona fins a Vic. Heu de fer atenció perquè els dos mons, la Barcelona que deixa, Laura és de Barcelona, és una noia que Tomàs ha conegut a Barcelona, s'han casat molt ràpidament, després d'haver-se conegut ha passat poc temps, s'han casat, han fet el viatge de noces i s'han mogut per ciutats boniques de tota Europa, París, Florència, Roma, Venècia, i ara se'n van doncs a casa, a la casa del propietari, que és la casa on viuran ja per sempre més, on viurà i s'instal·larà el matrimoni, a Vic. I aquests dos mons es contraposen sempre. Barcelona és l'espai que deixa Laura, on ella havia crescut i on ella havia fet doncs les seves primeres passes. El pare és, se'ns explicarà en algun moment, el pare és un personatge més aviat amb veleïtats i somnis d'artista,
una persona una mica caòtica, que no toca gaire de peus a terra, la mare és morta i ella viu una mica també doncs, empapant-se de les ensenyances del seu pare i té somnis d'artistes, coneix diverses obres d'art, no sap, no ha tingut uns estudis formals i reglats, però té aspiracions, aspiracions de bellesa, aspiracions estètiques, aspiracions d'art, li encanten les coses boniques, les coses belles, delicades, sofisticades, però sense tenir una educació gaire formal. I, per altra banda, Vic és la ciutat de la boira, és la ciutat dels sants, és una ciutat marcada per la religiositat, una religiositat molt severa, que, com us diria, que encasella la vida de les persones, que les marca i les pauta amb molta rigidesa, i Laura passarà d'una certa llibertat, la que vivia a Barcelona, a una vida que li caurà al damunt com una vida opressora, com una vida que l'encadena. I, per tant, viurà el seu dol, viurà el seu calvari personal, psicològic, interior, des que arribi a Vic. Vic no és Vic, és presentat com un espai de ficció i es diu Comarquinal. Fixeu-vos que ja el propi terme té tots uns ressons simbòlics. És una comarca convertida en una comarca petita i estreta que redueix la vida i les possibilitats de les persones, també la seva llibertat, i no és una comarca, és un comarquinal. Penseu que Vic és capital de comarca, en aquest cas Osona, per tant és aquesta comarca empetitida, enrarida, amb un aire viciat de boira que la protegeix. La protegeix i alhora la reclou en ella mateixa. La protegeix de tots els aires de llibertat, de modernitat i de renovació que vindrien de la capital, en aquest cas de Barcelona, i alhora la reclou en ella mateixa en un aire viciat que no es renova en cap cas. Mirem aquest viatge en tren. Diu: tot just el tren ha sortit d'entre les fragors del túnel que travessa el massís abrupte del Collet Negre. Imagineu-vos unes muntanyes, que fan una mica de frontera de la comarca. Ja fa estranya la Laura el canvi sobtat de la llum. S'adona que l'aire esdevé espesseït, com per una resta d'aquell fum de la màquina que va escampant-se, retardat per la boca del túnel. És el tren que deixa anar la seva fumarada. Fins li sembla que el sol i tot s'entela amb un comens de grugor malaltissa. Fixeu-vos com l'aire ja comença a ser un aire enrarit, un aire estancat, viciat, estantís. La Laura cuita a abocar-se a la finestra i la mutació del paisatge encara la sorprèn més. Ja no veu cap gorg clapat de molses reverdides per la frescor del setembre amb la mica de riu tremolós al fons, és a dir, ja no veu espais d'aigua fresca, ni les masies rosses prop del brodat d'escuma de les rescloses amb oliveres ben ordenades com a punt per a una dansa de mirinyacs de cendra. Hi ha molta voluntat d'estil en la prosa de Miquel Llor. Encara ressona el noucentisme, hi ha voluntat de fer imatge, metàfora, de convertir-la en prosa poètica. Tot ha quedat part enllà de Collet Negre i Barcelona encara és molt més enllà, a 70 quilòmetres. La Laura es gira cap a aquell punt incert on el seu pensament situa Barcelona i la claror dels seus ulls es torna greu per un comens d'enyorament. Encara no n'ha marxat del tot, no ha arribat a Comarquinal i ja enyora Barcelona. I havia vist aquella comarca, aquell territori, però l'havia vist a l'estiu i ara, a començaments de tardor, tot és ja més gris, més tancat, més espès. Després, fixa l'esguard vers la direcció que du el tren, cap a aquell altre punt incert, on abans d'una hora veurà com si Comarquinal sortís de sota terra amb els campanars de la Seu, és la catedral, del seminari, penseu que és la ciutat dels sants, per tant, hi ha molta... tot gira a l'entorn de la religió i, per tant, hi ha un seminari que forma els futurs sacerdots i capellans dels asils i de les cases de penitència enmig dels camps de patates i moresc, moresc és blat de moro, gairebé tot el paisatge del pla, és el pla de Vic, el pla de la comarca.
que ara comença, alterat només per la grisor d'alguns pujols de llicorella, és un tipus de terreny, que aguanten ermites acompanyades d'un xiprer esberlat pel llamp. És a dir, fixeu-vos que enmig de tota la plana es veurà Vic, que destaca per les agulles de la catedral i també per tota l'alçada dels edificis, tots ells religiosos, cases de penitència, seminari. Fixeu-vos quina visió de la religió, penitència, per tant, sempre un sentiment de culpa, de pecat, de falta, de mancança. No és una religió que acompanyi, que consoli, és una religió que més aviat cau com una llosa, com un pes, sempre propiciant el sentiment de vergonya. Tanmateix, no és pas així com s'havia figurat el paisatge de Comarquinal, entrevist aquell dia de juny que va passar-hi amb el cotxe d'en Tomàs. Aleshores els camps eren verds, ondulats per l'oneig sedós de les espigues. El cel lluïa com el mar de la Costa Brava i tot era fresc i somrient. Ara no, ara tot és diferent, ja tot és gris, ja ha passat l'estiu, tot és recremat. D'acord? I per tant, ja té una visió una mica, diguem-ne, enyorosa i una mica decebedora del que l'espera. Saltem ara aquest paràgraf que diu: "Només fa 3 mesos i ja nota el canvi." Anem al següent paràgraf que fa. La Laura es gira per mirar el seu marit. Fixeu-vos en la relació que s'estableix o que ara veiem entre tots dos i que avançarà molt de pressa. Ja fa una estona que el cap d'en Tomàs ha començat a decantar-se contra els coixins polsosos del vagó. Dorm. I la Laura el mira per a ella sola. És el seu home. Seu? Ella prou sap que sí. Abans, una bala perduda entre fires, gallardets i festes de festes majors i rialles grasses de mosses d'hostal. Però ara el reté. És a dir, era un home d'una vida dissipada, d'una vida feliç, anava aquí i allà a les fires, empaitava totes les mosses que trobava. Ara no, ara ha sentat el cap i s'ha casat. Ara el reté, definitivament, aquell amor per la noia ciutadana. Blava d'ulls, de veu sense estridències, harmoniosa de línies. Ella és d'una bellesa sense gaire esclat, que en Tomàs va descobrint de mica en mica en aquest mes d'amor que la Laura ha conegut a les Cambres Hotel de Londres, de París, de Florència. És com si cada cop m'adonés d'alguna cosa nova que encara no t'havia sabut veure, sol dir-li ell. I quan se t'acabin els descobriments? Ja li ha preguntat més de 2 vegades la Laura, però ell no l'escolta, l'abraça, l'arrossega cap a l'embriaguesa dels sentits. Per a ella és com un vi, d'un poder fins aleshores no sabut, i malgrat totes les conjectures entre amigues, no hauria pogut ni sospitar-ne la força i la dolcesa. És com un vi que l'embriaga, que l'emborratxa, aquesta primera experiència de l'amor. Feliç? Sí, que era feliç, que serà, perdó, feliç amb en Tomàs, aquell xicot sapat, home de bon estómac, generós a l'hora de repartir propines, que du la butxaca sempre plena d'una barreja de bitllets de banc i monedes, massa dringants per al gust de la Laura, perquè li agrada exhibir riquesa, fortuna, propina. Però la franca rudesa d'ell, per la mateixa novetat, no desplau a la Laura. La seva delicadesa femenina encaixa bé amb la vigoria del mascle, que a més és l'amo muntanyola, caça amb una Hammerless, única Comarquinal, és una marca d'escopeta, i esclafa la viranda dels pobles amb el seu cotxe esquitxat de fang. És a dir, és un home ostentós que li agrada mostrar, a qui li agrada mostrar la seva riquesa, també el seu poder, perquè és l'hereu de la casa més rica de tot Comarquinal, i per tant passa amb el seu auto esquitxat de fang, no li importa si està net o brut, però passa i totes les gallines i els pollets i les oques i els ànecs, tota la viram de les cases fugen perquè ell passa amb el seu cotxe, no n'hi ha cap altre, o n'hi ha molt pocs de cotxes, i es fa sentir, i li agrada fer-se veure, i portar les butxaques carregades de monedes, i portar la seva escopeta, i portar el seu cotxe, per tant és una mica fatxenda. I ella, que és una noia delicada i sensible, no és com ell, però sembla que encaixen tots dos, són molt diferents i es complementen. Bé, fins aquí. Fem la primera entrada i la primera... ens familiaritzem amb els personatges, el primer contacte amb els personatges, fins aquí.
Bé, nois i noies, ara anem a veure l'arribada a Comarquinal, després del viatge en tren. Agafo la pàgina, per mi, la 72, en un guionet de diàleg en què Tomàs diu a Laura: "No t'ho deia? Mira, la jardinera de casa és un tipus de vehicle, eh? De vehicle, doncs, una mica especial, un vehicle de família rica. Com es coneix que ha vingut la Teresa? La Teresa és la germana de Tomàs, per tant, la cunyada de Laura." I veurem que s'estableix un contrast molt viu i molt marcat entre Laura i Teresa. Laura és la noia que arriba de ciutat i ofereix la seva joventut, la seva bellesa, la seva sensibilitat, porta aires moderns, porta aires de renovació de la Barcelona que ella coneix, i Teresa és una dona gran, una dona eixuta, una dona que segueix els dictats de la tradició, que porta la casa Muntanyola, amb una puntualitat i una perfecció exquisida, intachable. Tot ho ha après de la mare i no fa res que no s'hagi fet sempre. És a dir, és, diguem-ne, entre cometes, una esclava de la tradició. Segueix el camí que ha après, que ha vist fer a totes les mestresses de casa, i ella no mou ni un mil·límetre res del que ha heretat. De totes maneres, ella no és l'hereva, eh? No és la pobilla. L'hereu és Tomàs, Tomàs és el germà petit, però ella, tot i que sigui més gran, l'obeeix en tot i per tot, perquè d'alguna manera ret obediència a l'hereu, que és l'amo, eh? En Tomàs. És ella qui encara s'entossudeix a fer-la servir, la jardinera, eh? Imagineu-la com una carrossa. De sobte, la Laura s'adona d'un rengle d'ulls iguals que la fixen insistentment, una mica esparverats. Se la miren tots, clar, com que ve de fora, doncs és la gran novetat. I ella sent aquest pes de les mirades damunt seu. La família. Són ulls rodons, de color de cer, és a dir, són punxants, d'acord? Són metàl·lics, la traspassen. Que fiblen. Miren terriblement tristos, seriosos, mentre la cara somriu amb falagueria. És a dir, hi ha com una certa hipocresia. Per una banda riuen, però per l'altra li claven la mirada com si la fusellessin, eh? Com si la punxessin o la ferissin. Veu els rostres dels Muntanyola, cares de trets regulars, poc o molt afuades, és a dir, punxegudes, són cares adustes, cares no amables, de gestos no gaire acollidors. Dues taques de rosa enceses i naturals, a les galtes colrades per l'aire i pel foc del braser, assenyalen l'Angelina, filla de l'oncle Llibori Terra Negra, cap de la família. És un oncle que serà el cap de tots ells, d'acord? És a dir, serà com una mena de pater famílies. És l'oncle de Tomàs, és l'oncle de Teresa, i per tant és l'home de més edat, d'acord? És com, diguem-ne, no diré l'ancià, però sí la persona més respectada i per tant el cap de família. Té una filla que és l'Angelina. Ja els coneixerem a tots més endavant, eh? Però ara van a rebre l'esposa, eh? la barcelonina, diguem-ho així. En Jaume, el germà de l'Angelina i hereu de la casa, per tant és el fill de l'oncle Llibori. Somriu tot acobardit amb el barret de les festes a la mà, i al mig, erecta, tosca, amb una ombra lívida entorn dels ulls brillants, es dreça la Teresa, la germana d'en Tomàs. És aquesta, eh? la que establirà més contrast i una relació més tensa, perquè viuran totes dues sota el mateix sostre. Teresa mantindrà, dic, aquesta relació tensa amb Laura. D'una llambregada ressegueix la silueta de la Laura, sumptuosa, perfumada amb moguet. La Laura veu com a la cunyada se li ennegreix més la cavitat dels ulls, és a dir, ja tenia una ombra lívida, una ombra al voltant dels ulls, i encara se li fa més fosca aquestes ulleres. Però un somriure naturalíssim mitiga la duresa de l'esguard, és a dir, s'esforça a ser natural i a somriure a la forastera. Abraça la núvia, la besa amb llavis prims i freds.
El gest és amable, però fixeu-vos que constantment el narrador fa notar aquesta fredor de la cunyada i aquest distanciament d'aquí. Mira la persona que ve, que arriba forastera, amb molt de recel, amb molta reserva. L'abric de la Teresa recte, sever, desprèn una bona olor de pomes guardades a la calaixera, olor de fadrina assenyada. Fadrina és una dona per casar, no s'ha casat, i aquesta solteria a una edat ja avançada la fa patir i fa que el contrast amb la Laura jove i ja casada, que ja coneix d'alguna manera doncs, totes les, els secrets de la vida conjugal, fa que la diferència sigui abismal entre elles dues. I la Teresa ho porta com una ferida, d'acord? Com un pes que ha d'arrossegar, i d'alguna manera la proximitat de Laura és com si constantment li estigués retraient que ella no coneixerà mai aquests secrets dolços, plaents, de l'amor i de la unió conjugal. Mentre es diuen algunes insignificances amables, en Tomàs conta, o li explica, una plaguesitat, un acudit, als cosins. I l'Angelina riu distretament, amb l'atenció absorbida per la forastera. Els ulls de les dones es desvien quan la Laura puja a l'estrep, vol dir l'escaló, per arribar fins a la carrossa, massa alt, i se li enfila la roba que li posa al descobert el genoll sota el tel sedós de la mitja, és a dir, aquest atreviment, aquesta gosadia de la Laura d'ensenyar la cama és, per la gent de Comarquinal, un fet fora de mida, d'acord? És a dir, impensable. En Tomàs mira el ròdol de curiosos amb urc de gall triomfador, és a dir, ell se sap un home especial a Comarquinal. Ningú ha gosat casar-se amb una forastera de Barcelona, i ell sí. I a més és l'hereu de la casa més rica dels Muntanyola, per tant se sent victoriós de totes. La Teresa també veu la gent que els mira, per això quan seu a la vella jardinera tota guarnida, amb cortines de tela blanca encartonada, estiba bé la faldilla, s'ordena els plecs del vel, de blonda, tot s'havia mudat tota, amb les puntes i les randes que tenia més riques a casa, i un sospir resignat li fa tremolar la medalleta de la primera comunió damunt la ruixa, és a dir, damunt les blondes, que li adorna el pit. Fa un sospir i la medalleta també se li mou. És a dir, és una dona que manté la compostura, que manté les formes, mentre l'altra ensenya la cama sense cap reserva i sense cap vergonya, la Teresa es posa bé la faldilla perquè no se li vegi res, per no ensenyar ni un mil·límetre de la seva pell, i sospira profundament amb la medalleta de la primera comunió mentre s'arregla tota la roba perquè sap que l'estan mirant. Per tant, és una dona marcada pel pes de la religiositat, com us he dit abans, rígida, que impera a Comarquinal, i per tant està marcada per aquest sentiment de culpa, de pecat, res no es pot fer, quasi res no està bé, i s'ha de guardar de totes les mirades perquè el què diran, què pensaran els altres, és una altra llosa que cau damunt dels personatges. Laura primer ens sembla molt lliure, però a mesura que passi el temps i vagi vivint a Comarquinal també sentirà aquestes mirades i aquest pes de què diran els altres, què pensaran a Comarquinal. I per tant la seva llibertat es veurà cada cop més retallada. Fins aquí. Ara ja hem conegut la família.